Avui també ha eixit el sol i me'n recorde de vosaltres. El temps d'ací és fred i fosc, exiliat, sense paraules. Fa 3 anys me'n vaig anar del forat de la nostra terra, fugint a vacs de l'ansietat que et persegueix quan no tens feina. I va com va, millor que abans, ara que he après a parlar l'idioma. Neteja bancs, escure plats i em queda lliure alguna estona. I encara sent dolor en la distància quan veig partir els trens de l'estació. Que si he marxat, però és perquè em fan marxar. I encara que no ho diga, mataria per tornar. I el dia que pugeu, no vos oblideu una casalla que l'enyore com a l'Albufera. Com les nits d'estiu a la plaça, porteu-me també burret i oli d'oliva amb marraixa, que les coses fan gust a res quan les tastes tan lluny de casa, tan lluny de casa. Tastes tan lluny de casa, tan lluny de casa. Quan les tastes tan lluny de casa. Hay que tener en cuenta que hay más mundo fuera de esa frontera imaginaria que ustedes continuamente nos dicen que es su país. La juventud no puede ser conservadora y acomodada. Ha de tener ese espíritu aventurero que le permita acceder a nuevos mercados y nuevas oportunidades. Esas son las reglas de la nueva globalización. El PP desde